I el tram de la Mat entre Bescanó i Santa Llogaia d'Àlguema no estarà acabat almenys fins a finals del 2013. S'estan retardant els tràmits amb els ministeris d'Indústria i de Medi Ambient i això provoca que els terminis es vagin dilatant en el temps. Aquest any sí que ja entrarà en funcionament l'altra part de la línia, la que va entre Sentmenat i Bescanó, que es preveu que estigui en funcionament ja abans de Nadal. Red Eléctrica descarta totalment el soterrament del segon tram de la Mat, que veu retardada la seva construcció un any. El segon tram de la línia de molt alta tensió, que va des de Bescanó fins a Santa Llogaia d'Àlguema, veurà retardada la seva construcció almenys un any a causa de la dilació dels terminis del govern espanyol a l'hora de resoldre'n els expedients. Red Eléctrica no calcula que aquest tram estigui acabat almenys fins abans de finals del 2013, amb la qual cosa la construcció es faria en paral·lel amb les obres de la interconnexió amb França. Així ho ha confirmat la mateixa companyia, que a més afegeix que el projecte final inclourà les millores que suggereix la Generalitat i que instaven a modificar 2/3 de la proposta inicial. Pel que fa al primer tram, el que va des de Sentmenat fins a Bescanó, aquest es posarà en marxa abans d'acabar aquest any.